Hola, molt bones, benvinguts a l'entrevista. Avui tenim l'honor de tenir entre nosaltres un dels artistes més importants del nostre país, Pere Pubill Calaf, o més conegut com a Peret. Benvingut a Televisió Costa Brava. Ben trobats. Amb ell parlarem de diverses coses, però comencem potser per la més actual, que és el concert que farà el 7 d'agost als Jardins de la Gavina. Música contada. La seva música es canta i també s'explica. Què explicarà en aquesta música contada? Bueno, explicarà el que és la rumba catalana. Explicarà com va néixer, els seus començaments, no? I a medida que anem explicant, també hi ha la música. Si parlem del principi, doncs parlarem del primer disc. I llavors anirem passant els anys fins a arribar avui. El seu darrer disc va ser De los cobardes no se ha escrito nada. Sí. Què creu que s'escriurà de vostè d'aquí uns anys? S'escriurà alguna cosa? Difícil saber això, és molt difícil, perquè llegeixo tantes mentides de vegades. Com pot ser això, no? Però és així. Crec que això es controla poc i s'hauria de controlar més. O sigui, vosaltres teniu una feina que és molt delicada, és molt important, però és molt delicada. Vull dir, no es pot improvisar i ja ho he dit, o ja ho he escrit, no? S'ha d'assegurar, perquè allò, igual que pot fer un bé, pot fer un mal, no? Després de tants anys en actiu, ha actuat a molts escenaris, des del Vinyarroc davant de milers de persones fins a un escenari més petit com podria ser aquest de S'Agaró. Els concerts es preparen diferents? Depèn. Depèn. Vull dir, pel lloc allà on vas, depèn del públic que hi hagi, doncs saps més o menys què és el que vol, no? El públic que està de peu, que no estan sentats, doncs aquests joves el que volen és participar i volen cantar ells també, i volen ballar, i volen cridar. I et diuen des de guapo a el que sigui, no? I salta, i aquestes... I en un teatre és diferent. En un teatre faràs la rumba també, però serà una rumba ja més per escoltar, per saborejar-la d'una altra forma. La rumba és una música que s'associa a la festa major, s'associa a l'alegria, però ara estem vivint uns moments molt complicats. Sí. És difícil transmetre aquesta alegria en aquests moments, amb tanta gent que està patint? Home, una vegada tu t'hi poses, el que has de voler és que tinguin alegria. És molt difícil, no? Però les penes amb alegria es passen millor. Per tant, diguem que podria ser un bon moment però, també veure, per escoltar-la. A veure ara com jo li canto rumbes amb un que està buscant a la bessura. Amb aquell li tens que dir, vinga, que el convido, no? I per anar junts i... Vostè és considerat el pare de la rumba? Abans feia broma i deia que no era el pare, que era no. Potser una mica més gran. És que sóc l'avi, o millor dit el besavi. Sí. Ara actualment aquí en el nostre país la música en català viu un boom de la rumba amb diversos grups que fusionen rumba amb altres estils, com no em voldria deixar cap, però Charango, Gertrudis, Rauxa, moltíssims. Te'n deixaràs molts. La Pegatina, moltíssims. Què li sembla? Se sent orgullós? Se sent com l'impulsor de tot això? Se'n sent partíssim? No m'ho sento, ho soc, vull dir... I ho soc perquè, no perquè ho dic jo, sinó perquè ho diuen ells. Home, orgullós, jo diria que és poc. Em sento meravellat perquè jo no hagués pensat mai això, no? Vull dir, al principi, com venia per aquí a fer les meves galetes i això, no podia imaginar-m'ho mai. Jo crec que és per la meva música, no és pel Peret. És per la música. La música arrastra i la rumba catalana arrastra molt. Llavors, aquests joves que estàs dient,
jo vaig estar amb ells i em canten cançons que jo ni me'n recordo i no les podria cantar. Els rockeros, aquests rockeros, aquests són increïbles, toquen la guitarra i puc fer el que fa jo, igual, igual, igual. I a les seves quergues, les seves festes, són per rumba. Què té la rumba catalana que estiri tant i que últimament hagi tingut aquest... Sempre ha tingut molta solera, sí, però últimament ha tingut aquest boom? Quan va començar la rumba era una música que et feia ballar. Jo recordo que la segona casa discogràfica que vaig estar, un dels dueños de la casa, quan jo estava gravant, aquest home sempre feia així i ballava. I deia, això és el que es ven, el que fa ballar. Bueno, va començar així, fent ballar. Després explicava coses també, que tenien gràcia i a part de ballar, pues també reia la gent, el públic reia amb les lletres, no? I llavors ja hi ha hagut una música que ha explicat coses i s'ha queixat de les injustícies, diríem una rumba protesta, com és el Borriquito, per exemple, o una rumba per parlar de l'amor o del desamor, i després n'hi ha una altra que et diu coses que et fan pensar. Aquesta potser és la que m'agrada més a mi. És el que li anava a preguntar, en aquest moment actual, és més fàcil fer una rumba que parli de temes generals o de temes de l'amor o una rumba protesta? Per mi és fàcil fer el que senti jo. Per encàrrec no sé treballar. No, no, és que no en sé, verdaderament, no? Jo tinc companys meus que m'han dit, escolta, fes-me algun tema per la meva senyora i tal. Dic, no ho sé això, jo. Tinc que fer el que sento en aquell moment. Tinc un tema ara penjat a internet que li regalo al meu públic o als meus amics, no? I va sortir perquè algú es pensava que jo anava amb una càmera fent entrevistes a la gent perquè em diguessin que era el rei de la rumba. Gent jove, petó. Llavors, jo vaig pensar, mira, què et sembla aquest ara? Es pensa que jo vull que em diguin el rei de la rumba. I vaig fer un tema que es diu Si jo fos rei. Era el que sentia en aquest moment, no? I així és la manera més fàcil i més honrada de treballar. Perquè, si no, pots fer com alguns cantants que canten el que no senten. A vostè se'l reconeix rei de la rumba pel que ha fet, encara fa, perquè encara fa concerts, sí. I Peret té futur? Fins quan té futur? A veure, a mi m'han dit rei de la rumba perquè un gran, millorant-te tu, uns grans professionals, Federico Gallo, Joaquín Soler Serrano, pues, cada vegada que estàvem junts i em tenien que anunciar, pues ells em deien, quin traje portes, és fabuloso com ho vistes i tal, i és un rei i tal. I van començar a anunciar-me dient el rei. Però això no ho va inventar ningú més que ells. I bueno, ha quedat el rei. Jo canto una cançó que diu també que sóc rei, però no és meva aquesta cançó, és d'un cubano, un gran músic, no és una cançó meva. Ara, tinguent un músic aquí davant, la pregunta és obligada. El món de la cultura viurà moments difícils per aquesta recent pujada de l'IVA, que ens diferencia d'Europa, que l'IVA està molt més reduït. La cultura s'ha convertit en un luxe en aquest país, o té el perill de convertir-se en un luxe? No tindria per què ser així, la cultura. Jo crec que la cultura hauria de ser gratis. Però, no sé, els músics, els artistes ja fa temps que se'ls està retallant, no? Vull dir, hasta el punt que ja, vull dir, és molt difícil treballar, molt.
però hi ha gent que encara ho passen pitjor, no? I són aquests que s'han quedat sense casa i que sobre encara els volen embargar algú més, no sé si els embargaran la dentadura d'hort o el que sigui, no? Però algú tindran que embargar. Doncs moltes gràcies, Peret, per haver estat aquí amb nosaltres a Televisió Costa Brava. És un honor per explicar-nos aquestes coses i molta sort en aquest concert i esperem tenir Peret per molt de temps. Vindràs? Home, si estic per aquí, sí. Home, procura estar per aquí, si no estàs per aquí no pots pas venir. Què? Vindràs i em vindràs a saludar? Jo, si vinc, el vindré a saludar. Molt bé, molt bé, molt bé. També moltes gràcies a vostès per la seva atenció.